La següent pregunta és sobre la situació de la llengua catalana i per formular-la en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya té la paraula la diputada senyora Marta Vilalta i Torres. Moltes gràcies. Bon dia, conseller. Les noves dades a nivell territorial de l'enquesta d'usos lingüístics de la població a Catalunya són novament preocupants i demostren que estem en una situació d'emergència lingüística. A tots els racons del país, la llengua catalana recula. Fins i tot en aquelles vegueries o comarques on històricament havia tingut una bona salut, l'ús del català també retrocedeix. Sí que és cert que el retrocés és desigual, en alguns llocs és lleu, mentre que en altres els resultats són directament un desastre. Però cau com una llosa la realitat. Hi ha llocs a Catalunya on no es pot viure plenament en català. La diversitat lingüística és una riquesa, però quan la llengua catalana deixa de ser el punt de trobada compartit, allò que ens reconeix com a part d'una comunitat, s'esquerda la cohesió social. Per això, conseller, volem saber quines són les accions que farà el govern per revertir aquesta tendència negativa de l'ús de la llengua catalana i quines respostes territorials diferenciades impulsaran. Per respondre té la paraula el senyor Francesc Xavier Vilamoreno, conseller de Política Lingüística. President, consellers, conselleres, diputats, diputades, efectivament la setmana passada vam fer públiques les dades territorialitzades i la matriu de les dades de l'EULP 2023 que ens ha permès comparar l'evolució bàsicament des del 2018 fins al 2023. En termes generals, el que ens mostren aquestes dades corroboren el que havíem vist al febrer. Tenim un creixement de coneixedors, tenim un creixement d'usuaris, però aquest creixement en termes absoluts, aquest creixement de coneixedors i d'usuaris no és suficient per, com a mínim, compensar bàsicament l'arribada de persones que no saben català. I el que hem fet aquesta vegada és explicar de manera territorialitzada què és el que passa. Què és el que passa? Deixem que comenci per dir-li una qüestió, i és que tenim un país que cada vegada és més complex des del punt de vista sociolingüístic. I és més complex fins al punt que probablement la manera d'explicar la realitat sociolingüística del país és mirar-la de manera fractal. Què vull dir? Que podem veure bàsicament tres grans col·lectius de primera llengua, català, castellà i altres llengües. Això és així a tot el país. Després, quan baixem a nivell de diferents territoris, es veu, per exemple, que la regió metropolitana està per sota de la resta del país. En canvi, totes les altres comarques estan per sobre de les mitjanes. Si baixem encara veiem diferents agrupacions, però és que si entrem a les vegueries ens torna a passar el mateix. Poso el cas concret de la vegueria de Barcelona, on el que tenim és que el Maresme està molt per sobre i, en canvi, l'Hospitalet molt per sota. Què és el que fem? Treballem bàsicament amb 5 línies que es deriven tant del Pla Departamental com del Pacte Nacional per la Llengua. En primer lloc, òbviament, estenent el coneixement social de la llengua. En segon lloc, fent més fàcil l'impuls i l'ús de la llengua. En tercer lloc, fent que els usos lingüístics siguin modèlics i finalment generant discursos, per exemple, al pacte, i generant recursos. Si vol, acabarem de concretar-ho. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Marta Vilalta i Torres. Ara que tenim la diagnosi, conseller, cal passar a l'acció. Sí que hi ha algunes dades bones com el coneixement que segueix creixent o les dades d'identificació, però la tendència és alarmant. I sap com no s'aconseguirà millorar la situació de la llengua catalana al nostre país? Donant beques a escriptors llatinoamericans des de Barcelona o impulsant fires tècniques com l'Agrobiblioteca Lleida amb la comunicació oficial en castellà. Conseller, cal que el govern posi una marxa més per revertir la deriva de l'ús social de la llengua catalana i lideri polítiques públiques ambicioses per garantir el coneixement, l'ús, la utilitat i el prestigi de la llengua catalana. És cert, tenim el Pacte Nacional per la Llengua, que és un compromís de país, però ja veiem que no n'hi ha prou. Cal que hi destinin més recursos, més convicció i més acció. Per això li demanem reforçar l'acollida lingüística, més places i més cursos per a l'aprenentatge, perquè la demanda veiem que hi és, blindar l'escola catalana, per cert, el TCJ acaba d'aixecar les cautelars del decret de règim lingüístic del sistema educatiu i per tant li demanem que ja ho apliquin,
Una administració pública que doni exemple, fer que la llengua catalana sigui indispensable per treballar a Catalunya, garantir el compliment de totes les lleis de normalització lingüística del nostre país i no tolerar les discriminacions lingüístiques. Creiem que hi ha marge, conseller, per capgirar la situació, però dependrà de si el govern del país, és a dir, de si vostès estan també a l'altura del moment. Nosaltres hi estarem. Moltes gràcies. Per respondre té la paraula el conseller de Política Lingüística. Efectivament, cal treballar amb la màxima decisió. Per això hem invertit el nombre de recursos superior de tota la història en política lingüística. Per això aquest govern, per exemple, per fer fàcil l'ús de la llengua, està desplegant la instrucció 224 en el camp de la salut. Ja tots els centres de salut tenen referents i tots els centres de salut estan fent els seus plans de llengua. Per això aquest govern està potenciant la llengua. Senyor conseller, se li ha acabat el temps.